Què tal, com estem? Benvinguts al Back on Back, un programa que mirarem a l'any 1970, l'any en què es dissolia els Beatles, o en el que la Trinca publicava el seu ja mític Festa Major. L'any en què, tot i les dificultats, la tripulació de l'Apolo 13 va poder tornar a la Terra, que és així més o menys com acaba la pel·lícula de Tom Hanks. No és spoiler, però és història, vull dir, per tant, tampoc no l'hem acabat de rebentar gaire, la pel·lícula. L'any que naixia Araceli Segarra, la primera dona espanyola en fer el cim de l'Everest, l'any 96, i l'any que també neix Laura Borràs. Aquesta està fent un altre Everest, potser va per una altra banda. El cas és que ens estem referint molt a l'any 1970 perquè és el punt de partida d'un dels projectes més ambiciosos que hem vist a la ciutat de Reus, 1970-2020. Us ho descobrim de seguida, com també descobrirem on tenim pintures rupestres dignes de ser vistes, admirades i, sobretot, conservades. I amb en Gerard Coca avui, quina filia o fòbia teniu? Comencem? Justament la setmana passada es presentava això que us diem ara, és un projecte ambiciós i en el sentit positiu, un projecte, a més, multidisciplinar, amb moltes disciplines damunt de la taula. 1970-2020, o com durant aquests anys ha evolucionat la ciutat de Reus des del punt de vista de l'urbanisme, la cultura, la política institucional, moviments socials. Veieu que el ventall és molt ampli. Tant, potser, com fins i tot els anys que vol abraçar, 50. Tot això explicat a través de diferents propostes, com ara, per exemple, una sèrie documental coproduïda per Canal Reus, una exposició que es podrà veure a la Biblioteca Xavier Amorós, un cicle de conferències que comença aquesta setmana i la publicació d'un llibre que editarà el Centre de Lectura. Per parlar-ne tenim la presidenta de la Fundació Radis. Presidenta, benvinguda, Carme Buixada, com estem? Hola, bona tarda. Felicitats per la iniciativa, eh? Sí, la veritat és que estem molt contents. Gràcies per donar-nos l'oportunitat d'explicar-nos. Veritablement és un projecte, jo trobo que molt maco, molt, com tu has dit molt bé, te tracto de tu. Sí, sí, sí. Jo la tractaré de vostè perquè l'oblidàvem, on vas amb la presidenta tractar-la de tu. No, em pots tractar de tu. Això que et deia, doncs, jo el trobo que és un projecte ambiciós. Jo diria que és de les coses millors que ha fet la Fundació. Tot i que amb aquests 30 anys que portem de Fundació, ha fet coses també ja molt maques. Però pensàvem que havíem de tirar un pas endavant, que havíem d'obrir-nos a la ciutat. Jo, per exemple, una de les coses o les pegues que trobo a Reus és que potser cada un va a la seva capelleta, cada un treballa per ell mateix, per la seva associació, per la seva fundació, però el que és interessant és d'aquest projecte que han fet moltes coses conjuntament. No, implica molta gent de molts àmbits, de diferents... Trenquem això a la capelleta, no? Exacte. Traiem a tothom del seu raconer. De diversos àmbits i també de generacions. Fixa't que hi ha molta gent jove, hi ha implicat molta gent jove, però també gent gran. Llavors, uns aporten el dinamisme, la tecnologia i tot, i els altres el... tocar de peus a terra, respirar, la sabidoria... I alguns que l'any 70 ja l'han viscut. Exactament. Vull dir, la gent gran som com una espècie de biblioteca, no?, que no es pot arraconar, que hi som i que encara podem donar joc. Llavors, aquest projecte, fa temps que se'n parlava, el que passa és que estàvem immersos en la pandèmia i ens vam abocar molt en la qüestió social. S'havia d'ajudar, doncs, amb mascaretes, gels, portàtils, coses destinades a social. Un cop passada la pandèmia ja heu donat pas en aquest projecte. Llavors, una de les comissions, que és la Comissió de Cultura, va començar a parlar. Van el senyor Josep Maria Martí, que és el comissari de tot el projecte, van començar a parlar-ho entre ells i tot, van començar a sorgir idees i ha sortit aquest projecte, que l'èxit sorprèn a la mateixa empresa. Vull dir, perquè veritablement ens truquen de tot arreu, ens fem entrevistes de tot arreu, els diaris, tot. Llavors, tu n'has parlat ja una mica, consta... De conferència, d'exposició i d'una sèrie documental que, si em permet, presenta. Exactament. Aquí tenim el seu realitzador, en Guillem Latorre. Què tal? Sí. Com estàs? Bé, bona tarda.
Benvingut o revingut a Canal Reus, perquè vull dir... Sí, sí, sempre està bé com tornar a casa. Sí, sí, sí. Ara parlem de la sèrie. Abans, per si et sembla, anem a fer un petit tast, anem a fer un teaser d'aquesta sèrie documental coproduïda per Canal Reus i la Fundació Ratis. La història canvia i les persones canvien i la societat demana coses diferents. A la primera reunió que vaig anar de Comissions Obreres, tot eren homes i em van semblar grans, molt grans. Jo sempre dic que, sempre comento sempre que m'ho pregunten, que hi va haver un abans i un després molt important amb els Jocs d'Espècies. El Palau Miró va ser una indecència. I ho dic en totes les lletres. Realment hi ha una feina a fer aquí, hi ha molta feina a fer, sí, sí. Doncs això és un petit tast, del que veurem més endavant aquí a Canal Reus. Guillem, quina meravella. A més a més, no només el que ja apuntava la presidenta, l'espectre de la diferència d'edats i generacions, sinó també la varietat de perfils de les persones. I tot així, jo pregunto, de 1970 a 2020, aquests 50 anys, com els estructureu a través d'aquestes cares, aquest documental? Per àmbits, per edats, per etapes, com ho fareu? O sigui, afrontar el repte l'afrontem primer amb respecte, perquè és l'única manera de fer-ho, i la segona, amb molt de treball, i la tercera, sent conscients que és impossible explicar tots aquests 50 anys. Necessitaríem literalment 50 anys per explicar tots aquests 50 anys. Aleshores, el que hem fet, amb l'ajuda del Joan Navais, que és l'historiador i coordinador també, que està dintre del projecte, és primer fer un buidatge de tots els fets històrics durant aquests 50 anys que ens ajuden a explicar-los, aquests punts de no retorn o els punts més importants que ajuden a explicar cada un d'aquests anys. I a partir d'aquí això ho hem convertit en una escaleta, en el cas dels documentals, és a dir, que hem dividit tots els temes, o sigui, cada programa ha estat dividit en els temes que hi van dins. I a partir d'aquí aquesta és l'estructura. De fet, són 8 capítols, però comencem amb el capítol 1 l'any 1970 i anem al capítol 7, amb el 2020. El capítol 8 és un capítol que l'hem anomenat una ciutat del tercer mil·lenni perquè és un capítol per mirar al futur. Cap al Reus, cap on va. Quan dius un punt de no retorn, per fer-nos una idea, què seria un punt de no retorn? Mira, per exemple, hi ha un exemple que explica el Joan Alberic, que és un dels experts que està a les conferències i que també escriu un article al llibre, el llibre catàleg, que quan va estar aquí, jo vaig entrevistar, explicava que... O sigui, vam fer l'exercici de dir, si agaféssim un reusenc de l'any 1970 a l'atzar, com seria aquest reusenc? Com us l'imagineu, no? I ell deia, seria un reusenc de 25 anys, segurament. Tindria... Seria home o dona, perquè això no canvia, o sigui, són 50-50, i malgrat que hi ha, ell ho explica molt millor, però hi ha fets enfrontats que fa que pugui ser uns anys diferents, seria home o dona, però sí que seria segurament d'una ciutat rural de l'estat espanyol. Així seria un reusenc l'any 1970 i, a més, seria només, escriuríem entre 60.000. Després, llavors, com seria un ciutadà reusenc escollit a l'atzar el 2020? Tindria 35 anys. Per tant, tindria 10 anys més. 10 anys més. Seria també home o dona, això no ha canviat, però sí que seria provinent de qualsevol altre país del món. I és un petit canvi... És un canvi substancial. I, a més, escolliríem entre 110.000, que seria la població. És a dir, que només això, la gent canvia i, per tant, les ciutats canvien, com ens mirem canvia, com es gestiona, o sigui, com...
què necessita la ciutat canvia, tot canvia. Quan ens acostem a la sèrie documental, ja farem també aquí un especial d'aquesta sèrie documental, només per la quantitat i la varietat de persones, personatges i veus que surten en aquest documental i segurament la visió que donen cadascun d'ells. Vull dir, jo crec que cadascun d'ells té una entrevista segurament de 10, 15 minuts, 20 minuts per separat, que la feina aquí deu haver estat vostra, a destriar... Sí, aquesta ha sigut la feina, perquè quan hem fet les entrevistes, que a més ha sigut en aquest mateix plató, o sigui, a cada resposta s'obrien portes i el difícil era no obrir-les en aquests moments perquè ens centràvem en un tema que és el visualitzar el canvi, que per mi és el que estem fent. Ja anirem veient tot això a finals del mes d'abril, s'estrenarà aquesta sèrie, 8 capítols, 50 minuts de durada. Presidenta, forma part d'aquest super macroprojecte que tireu endavant des de la Redis, però a més venim del Prosceni, que encara ens queden dos converses, però a més sí que m'agradaria que ens destaqués durant aquest any 2021. Vostès han abordat o han subvencionat 43 projectes, 120.000 euros de pressupost al darrere. Què destacaria? A veure, jo destacaria aquesta obertura que t'he dit a la ciutat de Reus, a participar en diverses associacions conjuntament. Per exemple, el Prosceni, aquest Reus Bertrina. Jo trobo que és un projecte... Molt brutal. Està comissionat... pel Xavier Filella. Sí, us ha passat l'Oriol Tarragó, que ara... L'Oriol, que ara té el Goya, que li han donat el Goya, el Lluís Pasqual, que va ser magnífic, el Jordi Bosch, que va ser magnífic, i ara la propera és la Joé Sant Martín, que és una ballarina. Jo trobo que és també dels projectes macos que s'han fet. Com a la Comissió Cultural destacaria, ja que només me dius una, doncs aquesta. A la comissió d'ensenyament, a veure, hem tornat a reprendre les diguem-ne, conferències pedagògiques dirigides als mestres. La va inaugurar el meteoròleg Francesc Mauri, dijous passat l'altre, també va ser un èxit, i a continuació la propera ve la Gemma Rigau, que no sé si et sona el nom, és una lingüista importantíssima que forma part de l'Institut d'Estudis Catalans i que, a més, a molta gent li sonarà perquè va ser la que durant el judici i el procés va fer la precisió lingüística a dintre del judici. Una senyora que us recomano. Sí. Ens queda mig minut, presidenta. Especialment. I de socials, el que vulguis. Vull dir, hem ajudat a l'associació d'Alzheimer, el síndrome de Down, esclerosi múltiple, l'associació Doctor Tosquelles, fins a 21 projectes. És espectacular, fins a 21 projectes, ajudant-los econòmicament. Sí, sí, sí. En algun moment se'ls fa algun acompanyament o és només això? Se segueix un procés, primer entrevista amb l'associació, si el projecte és interessant passa a la secció, si la secció ho considera correcte passa a l'executiva i després el patronat, que és qui ho aprova. Carme Buixada, Guillem Latorre, moltíssimes gràcies a tots dos per haver estat amb nosaltres al Va com va d'aquest dimarts. Felicitats per les tasques que feu. Guillem, ho recuperem més endavant. Sí, sí. En quin punt està ara, això? Ho esteu muntant? Així ja tenim tots els ingredients preparats i ara estem començant el plat. Ah, falta ja cuinar, eh? Sí, ens falta brutal. El plat final. Mira, parlant de cuinar, ens visitarà aquest dijous en... Gràcies, eh? Ens visitarà aquest dijous el Ferran Serro. Ferran Serro, de Ferran Serro Restaurant. Per què? Ja us ho explicarem. Però sí que d'entrada us podem avançar, que aquest dijous farem un programasso del Va com va especial Imprescindibles 2021. Els imprescindibles de Canal Reus. Molt aviat. Doncs sí, estimats televidents, tornen els imprescindibles en el format de més normalitat possible que ens permet aquest 2021 encara la pandèmia. Per tant, sí que tornarà al Teatre Fortuny. Quin dia, a quina hora? Ho sabrem aquest dijous. Com aquest dijous també conversarem amb tots i cadascun d'aquests 10 imprescindibles, siguin institucions o siguin persones amb noms propis. Tot això en un programa especial que farem del Va com va de 50 minuts
de durada. Recuperarem alguns millors moments de la gala del 2019, conversarem amb Ferran Serra, però ja us avisem. També us explicarem com, de quina manera vosaltres, cadascun de vosaltres, podreu votar els imprescindibles. Uns imprescindibles que ja han triat els indispensables. Tindrem tres indispensables i un plató. A poc a poc i bona lletra. Tot això aquest dijous. Un programasso especial de 50 minuts. Apunteu-vos-ho bé, eh? A partir de dijous ja podreu votar quin és, per vosaltres, l'imprescindible del 2021. Seguim amb publicitat i de seguida parlem de pintures rupestres. Al programa d'avui ens volem acostar a una de les expressions artístiques més antigues de la nostra espècie, l'espècie humana, com és l'art rupestre, la pintura rupestre, allò que es feia damunt de parets o sostres de les coves o fins i tot també a l'aire lliure. Algú que en sap moltíssim de casa nostra, algú que és llicenciat en història i arqueologia, també en filosofia, i per això quan el veieu en pantalla, molts de vosaltres diuen, hòstia, el Jordi, que vam tenir professor de filosofia, ell, Jordi Nogués, què tal, com estem? Benvingut. Molt bé, molt bé, moltes gràcies. Perquè ha arribat aquí a Canal Reus i li han sortit exalumnes o sota les pedres. Però tenen un bon record, eh? Perquè a vegades bueno, un professor i fa una mica la cobra, dius, no... És d'agrair, és d'agrair, i recompensa molt. Sí, benvingut. Sí, sí. En Jordi, sí que un dels missatges que vol llançar abans que comencem a parlar de si art rupestre amunt, art rupestre avall, és la conservació de l'art rupestre. Sí. Jordi, d'aquí depèn, de que nosaltres com a ciutadans reclamem a les administracions que s'hi posin a conservar aquest art rupestre que tenim a la muntanya, molts cops desprotegit a la intempèrie? Sí. Depèn, aviam, les institucions, evidentment, tenen una responsabilitat fonamental, no? Perquè són les encarregades, d'això, són les que ho poden fer i ho han de fer. Però, aviam, no sempre ho fan, perquè moltes vegades per qüestions bàsicament econòmiques, aviam, protegir aquests llocs és molt car, però jo penso que hi ha una responsabilitat molt important de totes les persones. És un patrimoni nostre. Vale? Per tant, nosaltres, com a persones que vivim al territori, hem de respectar, protegir i conservar això a la mesura que ens toca cada un. És a dir, i per això cal que conscienciar-ho molt, que això és un art que si no el conservem, es perdrà. L'exemple més emblemàtic és la cova dels Moros de Kabul, l'abric dels Moros, que és una pintura absolutament emblemàtica, avui no es veu res. Perquè el senyor que els ensenyava anava amb una galleda amb una esponja i les mullava, que clar, es veuen millor, total, desaparecides. Ara justament volen fer un intent de recuperar-les, però avui hi ha vaselina, veu res. Però hem de posar càmeres de rajos X, eh? Aviam, la gent que fa pintades, que fa gambarrades tal, però també la gent doncs, que no els cridem l'atenció o que no fomentem això de dir, escolta'm, això és nostre, aquesta gent d'aquí som nosaltres. Uns quants mil anys abans. Aquí no hi havia els romans, però abans els romans hi havia els ibers, abans hi havia... Sempre hi ha hagut gent. Nosaltres venim d'aquesta gent. Aquesta gent són els nostres avantpassats. I que on ho tenim? Doncs a la Serra de la Mussara, a la Vall d'Alforja o al Pic de Gallicant. Gallicant, sí. És un nom que sempre m'enganxo. Sí, sí. Tu mateix, vostè mateix, ja m'ha dit, tracta'm de tu, però em surt de tractar-lo de vostè. No, vostè mateix l'any 91 va trobar el camí, deixeu-m'ho dir, el camí de Campanilles de la Mussara. Sí, sí, fèiem una excursió amb uns amics, amb en Joan Felip i la Montse Montoya, que és una excursió clàssica, és pujar per les Tosques, des de Vila Plana, arribar a la Mussara i baixar per les Campanilles. I anàvem per allà, ho vaig explicar a l'anterior entrevista, vaig dir, jo de cua d'ull, com que estic molt acostumat a veure, em va semblar veure unes taques, vaig retrocedir i efectivament va semblar que eren unes pintures, però vaig esperar 2 anys perquè vingués el Ramon Vinyes, que en aquell moment estava a Mèxic, que és una persona que en sap, és la persona que en sap més de per aquí de la rupestre. I el tenim amb un blanc. El tenim amb un blanc, Ramon Vinyes, exacte. Que ell m'ho deia, diu, porta Ramon Vinyes al programa. A veure si el porteu aquí, perquè ell sí que en sap de rupestre. Jo en sé, perquè és allò que diu que hi va amb un savi, algo le queda. Ah, ho enganxa. Pues això. I, bueno, i clar, jo... Llavors, allò en principi seria una cosa del bronzo, però, per tant, ens aniríem això, 1200, 1300, inclús en el primer mil·lenni. Però hi ha una cosa que ens despista bastant, és que una mica apartat, que no és gens fàcil de veure i no es veu normalment quan anem allà, que hi ha un petit oculat. És una cara amb uns ulls molt grossos, no se sap ben bé què significa, però que es dona molt en el neolític, molt en el calcolític, és a dir, l'època del coure, i, segons el Ramon Vinyes, es pot perllongar tranquil·lament fins al bronze. O sigui, que pot ser contemporani o pot ser més antic. O pot ser més antic. Sí, tot això està identificat, està documentat, però no està... Estudiat. Com pot ser això?
Falta gent. Pregunta el milió de dòlars. No, gent no em falta. Jo suposo que el que falta són recursos. I en alguns casos jo diria fins i tot voluntat d'estudiar-ho. És a dir, estudiar-ho és un sistema complex. Avui hi ha molts mètodes científics per estudiar les pintures. Per exemple, en aquest cas seria molt difícil datar-les per carboni 14 perquè hi ha molt poc gruix de pintura, apenas se veuen. Però, per exemple, hi ha datar-les amb carboni 14, com han fet en la sala Pietat. Escolti, vostè perquè sap el que veu, però a mi em porta a passejar i veig aquestes imatges que tenim aquí en pantalla. Sí, i home, sí. Jo, aquestes són unes digitacions que estan fetes així. Que és això, eh? Estan fetes així amb els dits. Sembla una filera de persones molt esquemàtiques, podrien ser, s'ha dit de tot sobre això. Què pintaven, què dibuixaven? Vida quotidiana, uns animals que caçaven o els que volien caçar? Altra pregunta de milions de dòlars. Pensant, si els pinto jo els tindré? No ho sabem, potser, aviam, algun significat tenien, és evident, això està molt clar. Són representacions màgiques o rituals, possiblement rituals, per això es fan en aquests llocs on se fan. Però ja no sabem, allò de l'oculat, per exemple, se n'han trobat en contextes funeraris, però també fora. Llavors, que representen Déu, representa l'ànima del difunt, vaig vostè a saber. Jordi, una última pregunta. No existeix ningú que faci una ruta de tot això? Perquè jo trobo que és una passada, va ser molt xulo de fer-la, no? Home, sí, el que passa és que estan relativament lluny l'una de l'altra. Per fer una ruta seguida, són el Gallicant, no és que estigui molt lluny, però tampoc és allò de... Està una hora, no. El Gallicant, el Forja i la Mussara. La que fan ruta, ara hi està oberta, és les de Capçanes. Allò sí que és molt més antic. Allò sí que és de l'equip analític i de l'Arleba Antic. Aquestes no ho serien ben bé, l'Arleba Antic, d'acord? Serien posteriors. L'Arleba Antic és encara una societat de caçadors. Segons el Romamina són els últims caçadors. Són escenes de caça, bàsicament, són aquells arquers i tal. I jo els vaig veure aquest hivern passat, que no els havia vist, en foto sí. I la vaig trobar al·lucinant. Jo penso que allò s'ha de veure, l'escena que en diuen de la matança, per dir-ne algú. Allò és una escenografia que el millor coreògraf és capaç de representar una escena tan màgica com aquella. Escena de la matança, eh? La matança, sí, perquè hi ha 17 o 18 homes fletxats, morts, però distribuïts per terra, i els altres que els fletxen. Qui eren, què eren? Doncs aquí ho tenim, però és un episodi del que es va viure i vam voler immortalitzar Jordi Nogués. Ho hem de deixar aquí, li agraïm moltíssim que hagi estat amb nosaltres. Moltíssimes gràcies, quan vulgueu. I tant, fins la propera, ja hi tornarem. En Jordi s'ha deixat moltes coses per explicar-ho, perquè en sap moltes. Dia de la Matança, jo conec gent que si veuen sang es desmaien, vull dir, fílies, hi ha gent que té fòbies a coses, i és una cosa que ha sortit a preguntar-vos aquesta setmana en Gerard Coca, vull dir, què és allò que us fa por? Ratolins, escarabats, aranyes, o us fa por? Hi ha gent que fins i tot ficar-se dins del mar és una cosa que els... Va, que estic fent spoilers. Gerard. Avui ens hem marcat com a objectiu conèixer les fòbies i les manies dels reusencs. Alguna fòbia, alguna cosa d'allò que dius... Uf. A tots els ocells, en sí, tot el que sea plumes, a tot. Algun ocell més que un altre? Els coloms, sobretot. Els coloms serien el top de l'odi. Sí, jo no em puc sentar en una terrassa que hi ha palomes. Cuando voy a la playa que veo el agua muy oscuro y que no veo el fondo, pues sí, que me dan nervios y me dan miedo. Las cucarachas que me dan asco. Trato de machacarla, cerrando los ojos. A las ratas, le tengo mucha fobia. Rata fuera. ¿Al hámsters? No. El hàmster no, la rata que era a la cantarilla. Pues les cucaratxes i les aranyes. Si te'n trobes una a la cuina o a l'habitació, quina és la reacció? Por, saltar, marxar corrents. Fòbia com a tal no, però no em mola el mar. M'angoixa. És la sensació de no saber què tinc sota els peus. Les agujas. Ara amb el Covid i les vacunes, què? Me la pongo porque me la tengo que poner, pero de gustarme no me gusta. Cuando lo veo en la tele y se pinchan me da cosillas, sí. A les aranyes, a la gent, o sigui, un lloc tancat amb molta gent no puc. A les altures, bueno, moltes més. És una fòbia a nivell que si veus una aranya no et fa gràcia, o si veus una aranya surt de casa, fiques foc a casa i no tornes a entrar? Sí, faig la maleta i mudo a l'altra porta del món, o sigui, no puc. No, ni fotos, ni veure-la per la tele, o sigui, res de res. O sigui, m'estàs parlant de les aranyes... Ja t'està fent cosa. Al mar i a les profunditats. No m'agrada ni banyar-me ni veure'l. El mateix, talassofòbia, terror al mar, bàsicament. Els rius, els llacs, això, també, o...? Sí, tot el que sigui aigua i mar, tot tinc fòbia. Però agafa el patinet i ficar-te una mica cap dins, o...? No, això no m'agrada. O sigui, el que és profund no m'agrada. Ornitofòbia, que és fòbia als ocells.
Concretament els coloms, bastant. Com aquell que tenim per allà davant? Com aquell. M'allunyo i passo per un altre carrer. Fora. O sigui, un pollet? A veure, un pollet no, perquè no vola. Jo crec que s'ha fet de volar. O sigui, el tema és que voli. Ara que s'aixequi i comenci ja a moure molt les ales... Bueno, les gallines tampoc m'agraden. I per tant, a tu aquestes campanyes de treure coloms de la ciutat, a tope, no? Sí. Sense fer-li's mal, eh? Amb amor. Amb amor, però que desapareguin. Sí. Sí, a les agulles. Si et fan por les agulles, tatuatges i això, res, no? Sí, en tinc un munt. De quants estem parlant així, aproximadament? 15 tatuatges. Em fa molta grima les serps. Si les veus per la tele també o només si te les trobes? No, només si me les trobo. I et passa molt sovint que te n'has trobat o...? No. Ah, sí, els escarbats. Surto corrents, foto uns toms, bueno, molt boja. Em fa una escampica tot, o sigui... A quina distància no, tu l'eres? No, puc ni distància, volo. Sí, és una fòbia important, sí. I alguna mania? Pues mira, per exemple, això, el d'anar a dormir té que estar tot fosc. O sigui, si no, no puc dormir, saps? Jo no puc dormir sense mitjons. No, sempre. O sigui, he de dormir amb mitjons. I això és com super un popular opinion, però jo amb mitjons. No, escolta, aquí cadascú... Posava la cella, posar-la recta, i el número, quan estava al volum de la tele o alguna cosa, el 0 o el 5. El 46 em dona molta mania. O sigui, ha de ser allò rodó, si no, estàs allà i... Em poso nerviosa. Mania, sí, suposo que més que quan et fas gran, cada cop en tens més, però jo en tinc una que és com a molt, molt meva, que és cada vegada que marxo a un lloc he de girar-me per veure si m'he deixat alguna cosa al restaurant o on sigui. Bueno, és una mania útil, en aquest cas. No? És una mania molt pràctica, sí. Perquè... Jo he d'estar tot ordenat. Si no, em poso nerviós. Però ordenat nivell, no sé, que les samarretes i els mitjons han d'estar per gamma cromàtica i data de compra o que estiguin plegadets ja n'hi ha prou? Amb que estiguin planets ja n'hi ha prou. Perquè hi ha la fina línia entre ser ordenat i començar a ser un psicòpata, no? Vull dir, tu estàs allà a la frontera... Sí. Bé, hem pogut comprovar, Jordi, com qui més qui menys té les seves fòbies i les seves manietes. Si vols saber les meves són, tinc por a les agulles i si estic en un hotel he de pagar tots els leds per poder dormir. Compartim la fòbia dels escarbats, és una cosa que no puc, en canvi, però sí que tinc una gran filia als imprescindibles. M'ho he fet venir bé, eh? Els imprescindibles de 2021, ja els tenim en marxa, ja els tenim encarrilats, els presentarem i els gaudirem al Teatre Fortuny i sabrem quin haureu votat tots vosaltres, però abans que res, primer us els haurem de presentar, que és el que farem al programa especial El va com va d'aquest dijous, a l'hora habitual, però amb 50 minuts de durada. Us hi esperem.